tots. Senyor regidor d'Educació, en Rubén Martínez, estimat senyor director, en Santiago Algado i Finestrat, senyor president de les Penyes de Benidorm, en Mario Villar Ramo. Benvolguts mestres, pares, avis, companys, amics, que en aquesta vesprada heu acudit al nostre centre per a gaudir d'una jornada que us ja a festa. Sí que és veritat, Laura. Estem ja immersos en les festes patronals de Benidorm del 2013. Ahir per la vesprada ja vam fer la nostra ofrena particular a la Mare de Déu del Sufragi. I avui continuem amb més activitats, a la representació de l'obra del teatre titulada El descobriment de la Verge. Marc, què et sembla si abans de fer-ne la representació presentem als nostres companys? Anem a rebre-los amb un fort aplaudiment. Joan farà l'Antoni Bayona. Laura i Amanda seran dos dones que faran la veu del temps. Martina, Aitana i Sara faran el paper de dos dones. Álvaro, José i Ethan seran els mariners que esperen l'arribada del llondro. Kiko farà el paper de Francesc Xuts. Altres dones que intervenen són Anna i Maria. Els soldats Àngel i Felipe. Jutge de Marina, Marc. Senyor notari, Òscar. Besito, Óscar. Le pega la función. Ese va a ser Capità, Aitor. Vicent Llorca, Darío. Miquel Llorca, Roberto.